Sí, bon vespre una altra vegada. Arran de la cessió de l'explotació del servei del bar, de l'Ateneu, i de l'estudi d'insonorització que apareixia en els pressupostos, l'estudi previst de l'espai, volíem plantejar si s'ha pensat a replantejar-ne l'ús. Nosaltres, en un ple del 2017, quan l'Ateneu estava a punt d'inaugurar-se, ja vam manifestar el nostre neguit sobre el plantejament de l'ús de l'espai. Bueno, considerem que, naturalment, és indispensable que estigui obert i que tot el que s'hi faci reverteixi en benefici dels veïns i les entitats, però també trobem molt important parar-se, que ens parem a pensar en la funció que ha de tenir l'espai perquè arribi al màxim nombre de gent i perquè tot aquell públic que normalment en queda fora, doncs que s'hi pugui acostar amb molta més facilitat.